d'assemblea aquí al carrer, a la Rambla Nova. Ja sabeu que aquest mes de juny els que organitzem això som els del CDR del centre. El mes que ve se'n cuidarà d'organitzar un altre CDR. Per aquest divendres el tema que hem triat era parlar del Consell per la República. I per això hem demanat al Pere Grau que ens ho vingués a explicar una mica les novetats i com està actualment el tema, que ens posés una mica al dia, perquè encara hi ha bastanta gent que no sap ben bé què fan i per què serveix, i que n'hi ha que ens hem inscrit i de tant en tant rebem alguna informació per correu electrònic. Doncs hi ha molts companys i moltes companyes que encara no saben massa de què va això i convé fer-ho córrer. Gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, ja em sembla que és el... Se sent? Sí. Em sembla que és el primer divendres amb el cable independentista a la ciutat. Per tant, em sembla que és la primera que hem de celebrar. No? I potser el fruit de part de la lluita que en els CDRs i les diferents entitats han fet, doncs amb alguna cosa potser hi ha contribuït, que això sigui així. Esperem que es noti que tenim un alcalde independentista a la ciutat. Estic segur que sí. Jo em sembla que hem de ser condescendents i donar-los alguna cosa més dels 100 dies, perquè portem molt de temps i necessitaran posar-se al dia, diguem. Però penso que els podem ajudar i, sens dubte, Tarragona haurà sortit d'aquella part fosca de Catalunya en la que sempre ens havíem volgut situar. Bé, dit això, us explicaré una mica molt per damunt el que és i el que pretén i el que es voldria que fos amb l'ajuda de tots el Consell per la República. El Consell per la República no és res més que l'entitat que recull el mandat de l'1 d'octubre. I per tant, el Consell per la República té molt clar que la finalitat és guardar fidelitat al resultat del referèndum que es va celebrar l'1 d'octubre. I per tant, fer tots els passos necessaris per la consecució del resultat i de la proclamació que va quedar estroncada, com bé sabem. Aquestes són les finalitats, aquesta és la màxima objectiu que té el Consell per la República. El tema està en que quines són els principis que regeixen en aquests moments aquests fonaments que el constitueix el Consell per la República. El primer que hi ha, i és que és el més important, és que és una entitat, és un ens que està situat en un territori lliure, en un territori que forma part d'Europa, òbviament, i en el que l'Estat espanyol no té cap possibilitat de fer arribar-hi la seva repressió i de limitar els drets que des d'allí per tots els catalans s'està lluitant. Per tant, això és molt important. És la finestra lliure a Europa i al món, en conseqüència, de la realització de la voluntat del poble català d'esdevindre una república lliure i independent. I fer-ho des d'un lloc on no hi ha persecució, on no hi ha repressió, on apliquen el dret des dels principis més elementals d'un estat democràtic. La segona qüestió important del Consell per la República és que la finalitat que s'ha marcat és coordinar les defenses de tots els membres del govern i totes les persones exiliades que tenim a l'estranger. Sabeu que uns estan a Bèlgica, altres estan a Suïssa, altres estan a Escòcia, però tots ells estan coordinats a través d'aquest mecanisme, d'aquest instrument. La coordinació de la seva situació personal i la coordinació de les seves defenses. El que vol dir coordinar una acció conjunta del govern a l'exili. I aquesta és la funció que en aquests moments està intentant desenvolupar des del Consell de la República. I una tercera acció que s'està duent a terme, que és molt important, és la més important possiblement en aquest moment, que és l'acció política davant dels estats d'Europa. L'acció política davant de polítics, l'acció política davant de parlaments. Aquesta és la que darrerament s'està portant més a terme, i si us anem fixant, darrerament s'han produït reunions, intervencions i contactes amb parlaments de països europeus, on cada vegada més s'estan interessant per la situació dels nostres exiliats i del nostre govern també a la presó,
i que cada vegada més parlaments, que no oblidem que no són els estats, sinó que són la representació popular de cada un d'aquests pobles europeus, estan presentant mocions i estan presentant propostes en els seus respectius parlaments per defensar no altra cosa que la democràcia que nosaltres vam intentar dur a terme a l'1 d'octubre. I una quarta qüestió que també és molt important, i aquesta és, penso, la més destacable absolutament de totes, que és que és l'únic ens en aquest moment, perquè ho permet justament totes les coses que he dit fins ara, estar en un territori lliure, estar justament coordinats, estar fent incidència política en els polítics europeus que faran influència a la seva vegada en els seus respectius governs, és tindre una acció unitària, estratègica, entre totes les forces polítiques i les entitats catalanes. És l'únic indret, és l'única plataforma, és l'únic lloc on hi són representats absolutament totes les forces polítiques catalanes, on hi són representades totes les entitats socials que ens han dut i que vam organitzar el que això acabés l'1 d'octubre com va acabar. Per tant, és d'un valor extraordinari, és d'un valor molt important que el fet de que des d'Òmnium, l'Assemblea, Junts, Esquerra Republicana, Poble Lliure, demòcrates, absolutament totes les forces polítiques hi són representades d'una manera o altra. I per tant, aquí sí que tenim la possibilitat d'establir i fixar una estratègia comuna conjunta que coordini totes les accions, no solament exteriors, sinó que permetin amb llibertat poder coordinar les que es puguin fer a l'interior de Catalunya on estem patint la repressió que estem patint. No solament la gent, sinó també, sobretot, com sabem, els nostres polítics. Ens han passat coses molt gruixudes. Ens han passat i estan passant i seguiran passant. Ens estan volent modificar la nostra voluntat democràtica de les urnes. Ho han fet en diverses ocasions. Han modificat deliberadament els resultats electorals i encara segueixen fent-ho. Estan intentant impedir que gent que ha estat escollida democràticament per les urnes ocupi els llocs de representació pels quals els hi van permetre presentar-s'hi. Això és absolutament intolerable. La veritable lluita que es pot fer contra això en aquests moments no és altra que fer-ho des de la plataforma que representa el Consell per la República, perquè és des d'allí d'on s'estan coordinant les defenses que permetran que els nostres electes, el Oriol Junqueras, el president Puigdemont i Antoni Comín, arribin a ocupar els escons a Estrasburg que l'estat espanyol d'una manera o altra els està impedint, amb absolutes contradiccions, amb qüestions que no tenen cap fonament jurídic i que obeeixen única i exclusivament a la voluntat repressora que han vingut ordint durant tot aquest procés que ja fa molt de temps, que ells van començar fins i tot abans de que nosaltres el comencéssim. Per tant, aquesta és una eina imprescindible per seguir lluitant per la República Catalana. És una eina imprescindible per seguir lluitant pels nostres polítics empresonats i per la nostra gent que tenim exiliada. Però hi ha un fet que és absolutament imprescindible, que és que la gent hi hem de participar. Hem de formar-ne part d'aquest Consell de la República, perquè aquest Consell de la República té representació davant d'aquests parlaments i davant de les entitats polítiques d'Europa en la mesura que saben i coneixen que aquesta entitat està subjectada per la força de la gent. I per tant és imprescindible que en la mesura que puguem ens hi anem incorporant i fem la feina difícil, la feina complexa a vegades, que és entrar a l'ordinador, passar el correu electrònic i començar a formar part d'aquest Consell de la República, que vol dir començar a ser ciutadans d'una república lliure que tenim a Europa. I això els dona molta força amb aquesta gent que ho està fent, perquè quan es presenta al Parlament de Westminster o es presenta a qualsevol altra organització política europea, el fet de poder dir un dia que representem a 2 milions de catalans al Consell de la República, això no ho aturarà ningú. Per tant, cal que el seu sacrifici i el seu esforç sigui compensat també amb la nostra participació. Tant des d'un punt de vista de formar-ne part, com de fer-hi en el seu moment les aportacions per anar millorant aquest engranatge que s'anirà a poc posant en marxa. Per
tant, amigues i amics, jo us encoratjo a que quan sentim això del Consell per la República no pensem que és una organització política amb interessos particulars d'algun partit o d'alguna organització. Representa el govern legítim de la Generalitat. Representa el mandat de l'1 d'octubre. Representa la llavor de la República Catalana. Per tant, formem-ne part des del bon començament. Poca cosa més tinc a afegir, perquè aquest tema que avui he apuntat i exposat, el proper dimecres dia 26 a l'auditori del Col·legi de la Sala d'Actes del Col·legi d'Advocats de Tarragona hi haurà un acte de presentació formal i oficial del que és el Consell de la República amb la participació del conseller Toni Comín en directe amb connexió des de Brussel·les, i que us encoratjo a que hi assistiu i que els hi feu escalf, i que si pot ser aquells que encara no ho sigueu, el dimecres perdeu 5 minutets i us en feu, i així puguem cada vegada sumar més gent, sumar més esforços, tindre els nostres presos i els nostres exiliats més coordinats, i sobretot també, no ho oblidem, amb un recolzament econòmic que també cal, perquè no podem oblidar que aquestes petites i modestes aportacions que representa formar part del Consell de la República els ajuda a assumir part dels costos de la seva defensa i, òbviament, també d'estar allà. De manera que són els nostres, estan allí i estan com estan perquè nosaltres els hi vam exigir que ho féssim, i nosaltres hem de ser coherents amb ells. Doncs res més. Moltes gràcies. Només són 5 minuts d'internet de fer la inscripció, t'envien un missatge que el reps i llavors contestes, una cosa molt senzilla, i són 10 euros. O sigui, són 10 euros l'any, o sigui que no he pagat 10 euros i mai més m'han cobrat res, vull dir que no és gran cosa, i és una petita aportació, com diu el Pere, perquè el Consell funcioni i segueixi fent aquesta feina. Aprofitant que hi ha el Lluís per aquí i que van celebrar els del silenci van celebrar un any aquesta setmana, ens podria explicar una mica com està la cosa? Gràcies. Primer demanar disculpes perquè fa un parell de setmanes o tres, no ho sé, que no estava amb vosaltres. Però bé, efectivament vam acabar, ha vingut tot junt, el dia que, pràcticament el mateix dia que celebràvem l'aniversari aquí, era quan celebràvem els 4 mesos i la finalització de l'acció a Madrid. I a veure, us he de dir que m'he compromès amb els TDRs de la part alta a explicar-ho més extensament, una miqueta tota l'experiència del silenci, i tant a Madrid com aquí. Per tant, vull dir, seré molt, molt breu per respectar l'acord que ha arribat pel mes de juliol. No? Però en tot cas, sí dir-vos que bueno, vam acabar el silenci de Madrid de la millor de les maneres, ens vam fer un petit gran homenatge a la gent de Madrileños, i que, em van, entre altres coses, em van dir que us enviés tota la força i que penséssiu que allà hi ha gent bastanta més de la que es penseu, bastanta menys de les que hauria de ser, que ens està recolzant. Respecte de l'aniversari, bé, vam fer una altra vegada el recorregut, com sempre, pels diferents estaments o els diferents cossos policials, i no sé si dir-vos gaire cosa més. Hem estat en contacte, hem tingut algunes xerrades amb algun jutge d'aquí a Tarragona, amb algun advocat de l'Estat de Madrid, i no us ho puc avançar perquè ho he de preparar una mica, però ho comentarem a partir de, no sé si és la propera setmana o l'altra. Gràcies. De coses que es facin aquesta setmana, tenim un micròfon disponible. Jo d'entrada, divendres passat vam dir que s'estaven organitzant autobusos per anar a Estrasburg des d'aquí a Tarragona, l'Assemblea Nacional Catalana i la Tercera Joventut. La Tercera Joventut per la República, diguem-ne, n'ha preparat un que surt diumenge al dematí i per tant fa 2 nits a Estrasburg. L'autobús ja està ple, o sigui que ja tenen fins de llista d'espera. Però l'autobús que organitza l'ANC amb una altra agència de viatges, que és WorldJet, que està aquí
al carrer August, quasi tocant al carrer Sant Francesc, amb aquesta agència que ara s'hi pot anar a reservar places per l'autobús que sortirà el dilluns al matí i tornarà dimecres al matí. És a dir, només amb una molt més econòmic i amb una sola nit d'hotel, una mica més dur el viatge, però doncs encara hi ha places, i us animo a tots els que tingueu disponibilitat doncs, a apuntar-vos el més aviat que pugueu, perquè tampoc en queden moltes de places. I si hi ha alguna altra informació,